tots i com cada any aquí a l'Institució Mossèn Alcover tornem posant més xerradetes de setmana al Alcover, que tots ja sabem que ja fa moltíssim anys que es fa, i jo m'agradaria que a Magdalena vos expliquem una mica tota aquesta programació d'aquesta setmana, que realment és molt interessant. I si m'ho expliquem. Aquesta setmana al Alcover, com cada any, sempre solen procurar que agafi la data de naixement de Mossèn Alcover, que va ser el 2 de febrer. Enguany celebrant el 151 aniversari del naixement de Mossèn Alcover, i aquesta setmana també d'alguna manera, com hem indicat a la contracoberta del Puig de Tonet, representa la cloenda de Sant Alcover. Per això encara mantenim el logotip que durant tot l'any ha identificat els actes que hem anat celebrant. Aquesta setmana traça el dia 28 de gener fins al dia 2 de febrer, de dilluns a dissabte, i cada dia hi ha un acte diferent. Cada any hem procurat que hi hagi una miqueta un paral·lelisme entre actes més acadèmics, més formals, i actes una mica més divulgatius i més populars. Enguany, aquesta setmana, se vol caracteritzar sobretot per mostrar coses com una mica diferents, que són poc habituals dins la resta de setmanes del Alcover que hem celebrat, que jo m'ho explicaré ara de manera detallada. Inaugurant la setmana del Alcover amb un acte institucional, com sempre, aquesta vegada amb una exposició, que és l'exposició que ha elaborat el Consell de Mallorca. L'exposició se diu L'honor de les paraules, ha estat comissariada per Gabriel Gené Manila i és una exposició que el Consell va fer per la Capella de la Misericòrdia amb objectius i després itinerants. La primera itinerància és aquí, a l'Institució Antoni Maria Alcover. Hem convidat el doctor Gabriel Gené Manila perquè també és un alcoverista de molt de prestigi, perquè d'alguna manera faci el parlament inaugural d'obertura d'aquesta setmana. Això serà dilluns 28 de gener a les 8, aquí mateix a l'Institució Alcover. L'endemà inaugurarem unes sales infantils de l'Hospital de Manacor a les 10 del matí, il·lustrades amb rondalles. També amb motiu d'aquest any Alcover vam fer una feina conjunta a l'Institució Alcover, l'Ajuntament de Manacor i l'Hospital de Manacor a través de la unitat de pediatria, amb l'objectiu d'il·lustrar una sèrie d'habitacions i unes sales comunes en rondalles. Hi ha l'il·lustració de la rondalla, que és feta per l'artista Llorenç Vidal, i alhora també hi ha un bocetet de la rondalla que de qualsevol manera pretén estimular que els infants malalts o les famílies puguin tenir aquest primer fil de connexió amb aquestes històries tan nostres que són les rondalles d'Antoni Maria Alcover. Alhora també, el dia de l'inauguració d'aquestes sales, la Institució Alcover farà donació d'un parell de col·leccions senceres de rondalles perquè puguin romandre a l'hospital per les famílies i els infants malalts que puguin també estar un poquet entretenguts les estonetes que s'aprovin millor a llegir rondalles. Després també continuarem dimecres, dia 30 de gener, a les 10:30, amb la firma d'un contracte de cessió permanent dels béns de la família Alcover Oliver. Com vostès saben, Martí Alcover era un membre de la Junta Rectora molt actiu, també va formar part de la comissió executiva i justament va morir fa relativament poc temps. La seva família ha considerat convenient fer una cessió permanent de la Institució Alcover dels béns que són propietat de la seva família. És una cessió interessantíssima perquè està formada per una obra molt diversa que comprèn des d'un parell de quadres fins a ornaments religiosos, llibres, manuscrits, i tot aquest material passarà a formar part dels fons de la Institució Alcover. Aquest dia hi haurà la signatura d'aquest contracte i en aquest temps una exposició de papers que la família ens cedeix. Després continuarem amb una pinzellada musical, dijous dia 31 de gener, a les 8 de vespre aquí a l'Institució, que ens farà Antoni Nicolau. Antoni Nicolau és la veu i el baix i un dels components del grup Ocults, que en aquesta ocasió, en solitari, s'inicia també amb aquest projecte sobre rondalles musicals. Ha fet un CD que es diu Venim de Rondalles i aquesta serà la presentació d'aquest CD. També és
un músic de molt prestigi i és una veu diferent que donarà un poquet un altre to i una altra forma i una altra divulgació a les rondalles. Després, divendres, l'acte estrella de la Marató de Rondalles, que ja sé que fa 9, ja començava un rodatge de molts anys. La Marató de Rondalles sempre són 12 hores de comptar rondalles, de les 9 del matí a les 9 de vespre, i les sessions del matí, les 12 hores estan obertes a tothom. Tothom que vulgui pot venir a escoltar rondalles de les 9 del matí a les 9 del vespre, de 0 a 100 anys, vull dir, qualsevol edat, qualsevol persona. Però les sessions del matí les dediquem de manera especial a les escoles. I els infants de 5 anys i de 5è de totes les escoles de Manacor gran, diríem, també de Sillot, de Sant Macià, de Porta Cristo, venen aquí a escoltar rondalles al llarg del matí. Després, a partir de les 4:30, les sessions continuen obertes a tothom i és quan el públic, quan ja no està en horari laboral, pot comparèixer més. La sessió de les 4:30 ens contarà una rondalla a Sant Margalí d'Antònia, que és l'abadessa de les Benedictines. Després tenim 3 sessions que són sessions juvenils amb la participació dels 3 instituts, l'Institut Mossèn Alcover, si és Manacor i si és Porta Cristo, que sempre a través d'un grup de joves fan una lectura dramatitzada d'una rondalla. Aquestes sessions generalment són molt atractives perquè la gent jove fa una aportació molt fresca, criden molta gent d'aquestes edats i també la gent gran també solen agradar molt aquestes aportacions. Després tenim personalitats que corresponen a camps molt diversos. Per exemple, a les 6:30 tenim l'aportació de Rafael Pastor, que és el president del Club Bàsquet Manacor, que ens ha de contar una rondalla molt divertida, que és el Saló i es Baula. Després a les 7 tindrem en Guillem Sansó, que ens contarà la rondalla d'en Vit, una miqueta també d'aportació musical. Llavors tenim en Joan Gelabert, que ens contarà la Rabó i la Rissó, que també s'ha fet famós amb això de fer de Sant Antoni. I acabarà n'Àngel Alfaro, periodista, també està bé d'anar molt en el món del periodisme a través d'aquestes rondalles, que ens contarà el Morterà del Rei de França, que és una rondalla també molt màgica i molt atractiva. Acabarà la setmana del Mossèn Alcover dissabte, perquè és el dia que ell va néixer, dissabte, dia 2 de febrer, amb l'inauguració d'un monolit dedicat a la seva figura en el cementeri de Manacor. En el cementeri de Manacor hi ha una tomba, la tomba del Mossèn Alcover, una tomba preciosa perquè té una creu que va fer Antoni Llaudí específicament per Mossèn Alcover quan se morís, i és una tomba que de vegades hi havia comentaris de persones que consideraven que no estava prou senyalitzada perquè era un poc difícil saber que ja era la tomba de Mossèn Alcover. Aquest monòlit pretén subsanar aquest fet. És un monòlit de ferro que tindrà informació sobre qui era Mossèn Alcover i que estarà situat just davant d'aquesta tomba per indicar quin és el lloc on ell reposa. I d'aquesta manera ja tancarem la setmana de Mossèn Alcover, una setmana ben activa, diferent. Una setmana que hi ha uns esdeveniments que són poc habituals i que nosaltres hem considerat que enguany, com a Col·legi de Sant Alcover, estaria bé fer d'aquesta manera. I aleshores estàu convidats, convidades i que podem compartir Mossèn Alcover per molts anys.